Cristian Ferreres, qui posa la pilota en joc, comença aquesta final a la Vina d'Àngel Alarcón. Àngel Alarcón dins l'àrea, el xut! Atura el porter, compte, se li escapa! Torna a aturar el porter. Quines dues aturades de Rob. Fan curt, compte, el xut! Gol de Ferran Durant! Gol, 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 del Reial Club Deportiu Espanyol, Ferran Durant, jugada assajada a la frontal també. Prova el xut, intentava Àngel Alarcón un xut des de la mitja distància, aturat sense problemes el porter de l'Sporting. I va el xut, atura el porter, compte Cristian Ferreres! No ha arribat a connectar bé. Compte el xut, fora! Ara ho ha intentat Aaron Quintana. El capità és Àngel Alarcón. Alarcón pot entrar dins l'àrea. Alarcón xuta! Gol, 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 de l'Espanyol! Gol d'Àngel Alarcón! Bona jugada personal! Esportiva Santa Coloma, com també Velocitans, arrenca la segona meitat d'aquesta final a la Vina. La soleta ara d'Alessandro Ballero, quina jugada, encara Alessandro, encara Alessandro, vol intentar aixecar-la i que l'ha hagut de treure la defensa, ara l'ha rematat a fora. Déu-n'hi-do, quina jugada d'Alessandro Ballero, que la juga l'Esporting, el xut, gol, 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 d'Aaron Quintana, quin xut, mare meva, d'Aaron Quintana l'ha posat ajustadet al pal i posa l'1-2. Ara el xut! Mare meva, la mà que ha hagut de posar Javier Delgado, el xut de Marques Sorroche. Va jugar un Quintana, prova el xut! Atura el Bracarmona, el xut! Compte, no, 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 no! Gol, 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 gol d'Adrián Rueda, gol! De l'Sporting de Gijón, que empata, que remunta el partit i aconsegueix l'empat a 2. Tant l'Oberto, quina bona jugada, compte, el xut al pal, compte, havia fora de joc. La jugada de Marçó Roja, quina jugada de Marçó. Cara a l'Espanyol, compte a l'Espanyol, la jugada, la passada a la mort, atura, gol de l'Espanyol. Gol, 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 gol de l'Espanyol. Que posa el 3-2. I Benjamina marca el segon, compte, el xut! Aturada de Carmona, corna! I el jugador de l'Espanyol estès a terra és... és Marc, compte, supera el porter, pot marcar, pot fer el quart, gol, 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 que fa el segon del seu compte particular, posa el 2-4 i sentencia aquesta final. Compte la jugada de Jan Oliveras. El seu xut ha quedat molt fluixet, ha acabat aturant el porter i l'Espanyol es proclama campió en categoria la Vina d'aquest 17è Memorial Francesc Vila de Futbol Formatiu. 2 gols de 4.